Sol i núvols per avui, temperatures que aconseguiran els 21 graus en les hores centrals del dia. Les mínimes seran de 9 graus a primera hora del matí. Més cels ennuvolats per a demà, encara que les temperatures màximes seran algo més altes que les del dia anterior, amb 23 graus. Jornada sense canvis. En quant al mapa provincial, cels ennuvolats en tot el territori, temperatures màximes de 24 graus a Alzira i les mínimes a Requena amb 6 graus. Per a la resta de la setmana i entrant ja en el cap de setmana, intervals nuvolosos i temperatures que aniran en descens des dels 24 graus del divendres als 17 graus del dilluns. La província de València està en un nivell baix en quant al risc d'incendis, així tot hem d'extremar les precaucions i avisar al 112 si veiem foc.